Fa 25 anys que la Fundació Josep Carreras lluitem contra la leucèmia. Hem fet possibles més de 6.000 trasplantaments de medul·la òssia, hem atès 17.000 famílies i hem invertit 100 milions d'euros en recerca. Avui encara perdem un de cada quatre nens i la meitat dels pacients adults. Ajuda'ns a salvar-los. Fes-te soci de la curació de la leucèmia. Si fan de 25 minuts, potser podem acabar de veure aquest i començar una miqueta l'altre, però si no, ens anem d'anar cap allà, perquè jo després tinc una reunió a Arenys de Munt amb un de hoquei de Manlleu, un directiu de Manlleu que em va dir: Grau, baixo des de Manlleu a això, ens podem veure? Per parlar del tema de Play? Sí, home, sí. Passa que jo estic aquí per tant, però bueno, es cap un moment, vinc al Jordi i jo baixo, me'n vaig amb l'Arenys a tenir la reunió amb tu i després torno cap a volta. Però bueno, ja estarà fet i poc. No, ja no m'ha jugat a les 7 a l'altre. Sí, no, a les 7 segur que s'està gravant. Però jo aniré a la pública, jo no aniré de concert, aniré de públic. Vale. Ei, pues, si vas abans cap allà... A les 6 i mitja plego, o sigui, si he sortit i anar cap allà. Pues, d'aquí plegues a les 6 i mitja? Sí. No, abans ja haurem estat nosaltres, ja vam passar per allà. És que allà van dir de ficar una cinta. On està per poder posar l'escala, eh? Una vegada està posada l'escala per poder posar la càmera, retira la cinta que la gent s'acabi de sentar. Però justament al mig del camp, on estan les grades, al darrere del tot, vale? 5 seients amb cinta, perquè després, quan anem cap allà, no vegi gent allà i escolti'm, per venir, però és que hem de penjar. Ah, fotim, i un d'ells va dir, de la Fundació va dir, no, pues ja posarem una cinta. Però d'una setmana a l'altra, la gent veig que s'oblida moltes coses, que prefereixo... Sí, sí. Però... Ho he vist aquest matí, ja ho he vist. Arribarem allà, estarà justament allà. Estarà allà la gent, i disculpi, ah, i l'escala també és una altra cosa. Que em va dir que em portaria l'escala. Sí, l'escala... Ara allà no hi havia una que estarà. Jo la veritat no tinc ni idea si tenen escala a l'altre moment, o sigui, que imagina't. I en canvi allà no es veu.
la pantalla, tio. No, però si és la pantalla, és la pantalla de l'ordinador. Sí, és la pantalla, perquè acaba, el, acaba de baixar el fum. No, va dir, oh, jo ens vaig. Vale, que és atès, full aquí, però joder. Que m'ensenyi coses que no hi són. Que no, avui, això ja és hospital. No, aviam, tenim tèrmiques, eh? Aquí sí que doncs ho detecta, però clar, és diferent. Mira, aviam. Espera't, ara que no estan gravant. Que hi ha per allà lluny. Aviam si pillem alguna d'allà baix. Allà, va. El castell de Blanes. On està? Allà. Està lluny d'on pilla, no? On? Allà, allà, mira, mira. Aquí, això, això, això d'aquí és el castell de Blanes. Ja tens el ratolí. Bon. El sol, veus com, com es belluga tota l'ona? Sí. És l'ona del sol. Però bueno, sí. En teoria pilla 4 quilòmetres. Mira d'on ve. Mira, la seva òptica normal. Sí, sí. No, aquí els cotem, quan muntem en els camps de futbol, els cotem. Que tingui un fòstic, tanquem que no pugui fer això. Ara imagina't allò una veïna davant, una xula i ja trius, més de 4 quilòmetres. A veure, sí. A veure, aquí per exemple hi ha la fàbrica, no? Hi ha la fàbrica? Sí. Ara trobem la secretaria en directiva. La secretaria ja... Ja tenim... I el de manteniment. La secretaria del manteniment. Ui. Està en marxa. Però està gran, no? Sí. Ai, els estels. Ah, sí. Aquí n'he arribat a comptar 20 i pico. Home, és que aquí no sé si la... Mira. Ah, ja està. Mira. Vale? Mira d'on venir. Ara la tenim preparada perquè agafi des de màxima qualitat aquesta distància. La pots configurar per dir no, jo vull tindre alta qualitat de fons i aquí a davant necessito, no necessito el 5, necessito en 15 metres a partir de 15 metres que m'entra. Doncs així tens més profunditat, però no tens tanta... Jugaran cap 11, no? Sí. Sí, sí. A veure, comença ja. Vale. Ara ho apunyem. ¿Para qué te mueves? Es que de verdad, ¿para qué quieres fotos?
¿Quién juega? Malgrat y... Aquí. Més pels entrenadors que per partits. Sí, els entrenadors volen sempre veure des de la seva línia defensiva a la seva línia atacant. Ja. Per poder analitzar. Ja, ja. Si volem fer... si volem fer per, un, per l'Espanyol o per TV3, fem així, doncs. Tirem la, ja, no. El joystick, fem més a prop i quedem més xulo. Mm. Però això l'entrenador no ho sabeu. Ja, ja, ja ho entenc. Perquè només veu 4 dels 11 que té. Muy bien, Tomás, muy bien. ¡Vamos! Demà igual quan jugui el primer equip tindreu que fer un apartat per l'entrenador, no sé. Sí, home. Home, ja que ho tenim, que l'aprofiti. I ara que després amb el juvenil li podeu fer igual, si un cas. Oh. Així ja els tindrem... Sí, el que passa que el juvenil no sé si arribem a per horari, eh? Perquè hem d'anar al pavelló. Que va, no? De quant de temps és el que hem xapat? Són infantils, són... 35 minuts, em sembla. Si no me recordo malament. Perquè són juvenil 45, 40 el cadet, 35, sí. Estaba yo.
fum. Gracias.
sí, em passa la paret. Em va massa això. Perquè et ve queixi i disfruta del partit, no? I després nosaltres no, ho pensem. No, els fills motors des de l'Angení, amb això, amb els estats de la meva temporada. I ja vaig veure un equip que va venir també allà a Lloret i va muntar la parada aquí, no sabia com es portava. Nosaltres incorporem un software d'anàlisi tècnic pels entrenadors. Fixa el coordinador, l'entrenador, això pot fer-ho des de la tablet o el mòbil. Cambio, ¿no? Para el 9.
Vinga, apreta! Vamos!
gràcies.